Sí. Tot obrat la vaca. Ahí tot la vaca, va, i vaca bé. Vaca, va. Que això, les vull de veritat. Com és que fas tard encara? Ten cap aquí, tu. Sí, sí. Això va ser presó. Així que ets arranjau allà a la baixa. Si t'arranjo com puc, no? Ens arranjàvem a la baixa. A la baixa. Ara hi ha problemes per entrar allà. Els amics del Click Nation el 2008-2009 amb un taller de fotografia en el centre de jubilats de la casa del poble, anant a Capó, pues van considerar que com que eren bastants, mantenim-nos com a grup. I va sortir el nom aquest d'Amics del Clic i avui per avui som 23 o 4, 24 trobo que som. Ens reunim cada dimarts en el centre, fem un poc de Photoshop, intentem aprendre dels que en saben més, i un dissabte cada 15 dies sortim a fer fotos. Sortim a fer fotos. L'any passat van acabar la temporada amb una exposició, van fer Menorca Talaiòtica vista per Amics del Clic, i enguany tenim com a objectiu Esport d'Amor. Esport d'Amor, que si no hi ha res de nou, inaugurarem una exposició coincidint amb Moflors.